internacional i fer-ho mirant aquest any passat, aquest any 2021. Hem agafat una sèrie d'ítems i en volem parlar i ho volem fer amb en Rafa Burgos. Rafa, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut. Gràcies. I amb la Gabriela Grífol. Gabriela, molt bona tarda. Molt bona tarda. Benvinguda. I si us sembla, comencem anant directament cap a Xile, perquè aquest diumenge s'han celebrat les eleccions. Bé, no anirem cap a Xile, anirem cap al tema de Xile, perquè volem parlar amb el Pablo José Rivera. Ell és sociòleg, ja l'hem tingut aquí per parlar en diverses ocasions de Xile, i així reservem aquests primers 5 minuts de taula per parlar d'aquestes eleccions. Pablo José, molt bona tarda, benvingut. ¿Qué tal? ¿Cómo va? Muchas gracias. Recordem que aquest cap de setmana s'han celebrat diumenge, de fet, aquestes eleccions presidencials. Hi havia candidat d'esquerres i un candidat d'extrema dreta. Finalment, o de la dreta més extrema, no sé, ara ens ho acabaràs de definir, Pablo. Ha guanyat aquesta victòria, se l'ha endut el candidat Boric, que és el candidat de l'esquerra. Què ha significat, Pablo, aquesta victòria de Boric? Bueno, la verdad es que ha significado la consagración de un proceso que se inicia el año 2011, un proceso de impugnación sustantiva encabezado por estudiantes universitarios y secundarios sobre el modelo de financiamiento de la educación en ambos espacios. Y este movimiento uno de sus líderes fue Gabriel Boric, el año 2011 ya. Desde ese momento se crea toda una figura de participación político, un nuevo escenario, más o menos contemporáneo a lo que pasaba aquí también en España con el 15M. Se fundan dos partidos que terminaron formando una coalición llamada Frente Amplio, que finalmente en el año ya 2018, 17, 18 entran al Parlamento con fuerza en Chile, encabezados justamente por Gabriel Boric, por otros referentes como Giorgio Jackson, Camila Vallejo, que fueron como las figuras significativas, también de las figuras visibles, ¿no?, de este proceso de estallido social que una vez también comentamos acá que se da el año 2019, ¿no? Las figuras políticas, digo, en una época en que en el 2019 hubo una impugnación a toda la clase política en general en Chile, porque fue un movimiento muy acéfalo, muy de activismo social de distintos actores, que termina consagrándose en este año, en primera instancia con el referéndum a favor de una nueva constitución y ayer con el triunfo de Gabriel Boric. Rafa, Gabriel, si voleu dir alguna cosa. Sí, a mi m'agradaria preguntar-li al Pablo. Primer, bueno, jo em dic Rafa Burgos, col·laborador d'aquí del programa, i era a quin pes ha tingut el tema de la seguretat, perquè en un principi es va comentar molt que això de tots aquests aldarulls que hi va haver-hi durant tot aquest procés podria haver-li donat avantatge al candidat de l'extrema dreta, cosa que finalment no ha estat. Això d'una banda. I d'altra banda, si creu que tot el procés constituent, això, diguéssim, té una miqueta terreny adobat o guanyat, a diferència de si hagués estat el vencedor, el candidat de l'extrema dreta. Per tant, tema de seguretat i tema de procés constituent. Bueno, la noción de seguridad en Chile siempre ha tenido una significación vinculada a la estabilidad política y social, pero desde una lógica más sociológica hablamos de una estabilidad o de una falta de conflictividad sin que esto genere o implique la superación de problemáticas sociales profundas y arraigadas en nuestra sociedad, como la inequidad social, la pobreza, ¿no? Chile se caracterizó por dos, tres décadas por ser un país sin conflictividad, pero con una brecha social amplísima. Un poco la gracia del funcionalismo estructural que logra el capitalismo en general, y más en Chile, que el modelo neoliberal siempre fue un modelo observado, ¿no?, en todas partes del mundo en general, ¿no? Porque también, por otro lado, propició una estabilidad democrática, y esto hay que reconocerlo, que fue avalada por la concertación, por el bloque progresista después de Pinochet por más de 20 años en relación a nuestros vecinos. Eso es una cosa que permitió, por ejemplo, Chile entrar a la OCDE. Pero durante las primeras 2 décadas, este crecimiento que vivió Chile exponencial, acelerado, no dio paso a una distribución de la riqueza justificada, ¿no?, sino que se engrosaron las brechas sociales. Esta es un poco la cuna de lo que fue el estallido social de 2019. Entonces, en relación a tu pregunta, cuando hablamos de seguridad, ¿qué es seguridad? Un modelo social que ya ha funcionado 30 años y que logró su objetivo, si es que podríamos denominarlo así, ya hace más de 10 años, ¿no? Y que lo que ha generado estos 10 años son inequidad, y por tanto esa inequidad genera malestar social que desde luego hace que no haya estabilidad política en el país, o ese miedo como al imaginario que intentó poner la derecha más tradicional, más conservadora, digamos, como tú bien lo decías,
la derecha que se presenta en esta vuelta, que va a la segunda vuelta, es la derecha, la ultraderecha literalmente, es una derecha conservadora, moralista, reaccionaria, no es una derecha neoliberal como la que caracterizaba, por ejemplo, al actual presidente de Chile, Sebastián Piñera, ¿no? Es una especie de Vox, por así decirlo, con todas sus palabras, ¿no? Entonces, yo realmente creo que hablamos de seguridad, creo que gran parte de la seguridad y la estabilidad incluso estaba mucho más entreco con el triunfo de la extrema derecha. Eso fue algo que movilizó mucho al electorado de centro, que finalmente terminó decantándose por Gabriel Boric. Y eso en relación a la primera pregunta. En relación a la segunda, decirte que yo creo que con el triunfo de Gabriel Boric, que también ha hecho un discurso moderado. Gabriel se ha centrado, ha sabido captar el voto de centro, ¿no? Y lo hizo mucho antes de esta campaña, lo hizo ya en pleno estallido social. Él fue uno de los precursores del acuerdo de paz entre los bloques. No sé si te acuerdas que lo hablamos esto cuando yo vine a hablar justo cuando pasó el estallido social que me pidió en Chile. Y justamente Gabriel fue quien puso el punto de equilibrio y de paz social entre los distintos actores, porque en el fondo el estallido social no solamente era un estallido de la izquierda, era un estallido de una sociedad que percibía la inequidad. Entonces, en relación a tu pregunta, cuando empieza el proceso constituyente en el mes de mayo, junio de este año, la presencia de Kast era una amenaza porque Kast mismo dijo que su propio posicionamiento era no dar legitimidad al proceso constituyente, lo dijo explícitamente. La segunda vuelta obviamente omitió porque quería captar el voto de centro, pero esa era su voluntad de extrema derecha. Con la presencia de Boric, el proceso constituyente toma fuerza, toma vida y probablemente finalice como todos esperamos, ¿no? Con una nueva constitución que lleve a Chile a una socialdemocracia, que es en el fondo el escalón que le corresponde a Chile, ¿no? Ni agudizar el neoliberalismo extremo, ni volver a discursos ni metarrelatos de los 60, 70 que no están presentes en nuestra cotidianidad, sino apostar por una modernidad que lleva a la socialdemocracia. Doncs, Pablo José, moltíssimes gràcies per la col·laboració, moltes gràcies per la trucada, per sempre estar atents per poder-nos explicar aquesta realitat apassionant que està visquent Xile, tot aquest procés polític. Que vagi molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, que esteu molt bé. Doncs amb el Pablo José, que en seguirem parlant més endavant, perquè aquest procés que ens explicava, aquest procés constituent que va tirar endavant, Gabriela. Sobretot un detall, no? Una mica posar en context a la figura del Gabriel Boric, Font, no? Que, recordem-ho, té orígens croats i orígens catalans, per part de mare, no? I badalonins. I badalonins. Compte, Aquí a l'angle local, molt bé, està molt ràpid. No, el tema bàsic, no? Té unes rareses molt concretes. Serà el president de Xile més jove, la qual cosa té la seva part positiva. 35 anys. 35 anys, que és el que marca la Constitució actual, la del 80, la Constitució de Pinochet. Recordem-ho, que per això es crea un procés constituent per canviar aquesta Constitució, perquè, diguéssim, s'ha fet una transició, però basada en una Constitució d'una altra època, també us recorda una mica, no?, l'angle local, diguéssim. Llavors, una altra cosa molt important és que prové de la regió de Magallanes, és una zona de l'Antàrtida, que dius també, és la part més austral de Xile. I, bueno, una família més o menys adinerada, i ell considera, doncs, ha fet declaracions, no?, de que es va fer d'esquerres, doncs, quan va veure que els seus privilegis doncs, els tenia perquè altres no els tenien, no? Una mica de consciència social, per això vol fer reformes en sanitat, educació, sobretot, que és el seu fort, perquè és un líder que prové de tot el moviment estudiantil. Recordem la revolució dels pingüins a l'any 2006, que eren els estudiants de secundària, després la revolució dels universitaris al 16, i després doncs, l'esclat social que dèiem, no?, per la pujada del transport, que era només la punta de llança d'un descontent social, no? En tot aquest d'allòs, dius que també molta gent es deixa, no?, el tema, que jove no. No, és el primer que no forma part del bloc des que hi ha el 91, que hi ha la democràcia a Xile, que no forma part ni del bloc de dretes ni del bloc de centre-esquerra. És a dir, és el primer del bloc d'extrema esquerra. És a dir, el seu front, tot i que explicava el Pablo, no?, que ha fet un discurs molt moderat, ell representa a tota la part comunista, la part d'esquerres, però esquerres, no pseudoesquerres, com coneixem aquí, sinó esquerres de Xile. Veurem si la seva joventut li permet, doncs, poder tirar endavant les reformes que calen i també, sobretot, doncs, com la seva certa innocència ideològica li pot fer claudicar davant de les jerarquies militars, jurídiques i econòmiques de Xile, que sabem que porten molts d'anys allà manegant la cosa. Sobretot la part militar, que és molt important a Xile i té molt de pes. I quan parlava el Pablo d'aquesta mena d'entrar a la modernitat i a la socialdemocràcia, fixeu-vos que ja les primeres declaracions que hi ha hagut com a Unió Europea
és com un suport o un vistiplau al futur president del país. Que, de fet, el procés constituent, abans d'aquesta segona volta, en alguns sectors es dubtava que es tirés endavant si hagués guanyat el candidat de l'extrema dreta, perquè jo sempre veig, o veia, si no hagués estat així, certs paral·lelismes amb el que va passar o el que està passant amb el procés de pau de Colòmbia, que parlem de Sud-amèrica, perquè també l'Iván Duque el que intenta fer és mirar d'anar frenant tot aquest procés de pau, que podria haver estat un procés similar si hagués guanyat el candidat de l'extrema dreta. Ens queden 10 minuts i tenim molt de tema per fer. Quants continents? Vull dir que els podem fer tots o els podem passar per sobre, ja direu vosaltres. Comencem amb Àfrica, va, per aquest resum que dèiem. Àfrica, Marroc, aquest agost, no? Que Algèria diu trenco relacions amb Marroc. Què passa aquí? Què significa? És un tema que ja n'hem parlat, que és recurrent, i jo crec que, clar, és molt difícil perquè és un continent molt gran, molt divers, moltes ètnies, molts països, però jo crec que si hi ha dos focus que haurem d'estar atents al llarg del 2022, un és a tota la zona del Tigray, amb Etiòpia, que és un d'aquests conflictes calents, tot el tema també de la presa, d'aquesta presa que està construint Etiòpia i que, entre cometes, afecta molt el que seria Egipte, que és un procés que també haurem de seguir, i a l'altra banda, com molt bé deies, tot el tema del Magrib i sobretot les relacions entre el Marroc i Algèria, perquè aquí és un tauler molt interessant que tothom hi està fent les seves apostes. Què vull dir? El Marroc fa poc ha signat uns acords des del punt de vista militar, ni més ni menys que amb Israel. I en canvi Algèria s'està apropant molt a Rússia. Per tant, cadascú està jugant les seves armes. Aquí darrere també hi ha el tema del gas, que ja no arriba a través del Marroc, sinó que arriba a través d'Algèria, que això també afecta la Unió Europea i sobretot els països més dependents del gas, com és el cas d'Espanya. I després cueja o sobrevola tot el tema del Sàhara Occidental, perquè, clar, Algèria acostuma a donar suport, sempre tradicionalment ho ha fet, al front Polisari, i en canvi Marroc, evidentment, no vol sentir-ne parlar. I això serà un tema candent que segurament tornarem a parlar aquests dos extrems de l'Àfrica, a la zona de la Banya d'Àfrica i a la zona fronterera amb la Unió Europea, evidentment també tot el tema dels migrants, que també és un tema malauradament força habitual. Pinzellada a Àfrica, pinzellada a Àsia. Àsia és molt... Toca tu, Gabriela, Àsia cap a la és Xina. Àsia. Anem cap a la Xina. Home, la Xina, diguéssim... O fem la ullada, no? Bueno, la Xina té dos fronts bastant considerables, no? Ahir mateix va haver-hi eleccions a Hong Kong, però amb un abstencionisme bastant considerable perquè, entre altres coses, no es poden titllar d'eleccions democràtiques, és a dir, s'estaven escollint, em sembla, 90 representants, dels quals la Junta Electoral d'allà ja n'havia escollit 40, els altres 30 eren afins al govern xinès i la resta eren afins als poders econòmics, amb la qual cosa els pro-democràcia no apareixien en aquestes eleccions. En Hong Kong, quan això havia sigut una tradició allà, perquè recordem que quan estaven amb el tema que depenien de l'imperi britànic més o menys anaven tirant. Amb la qual cosa, Xina segueix amb la seva estructura d'una Xina, que és així com el Trump era els American First. Great again. Aquí és, no sé com es diu en xinès, però només hi ha una Xina, i la resta són no colònies, sinó províncies, no? I en aquest cas, en el cas de Hong Kong, és una cosa que de retruc han vist a Taiwan, que estaven per allà passejant i han dit, ostres, com estan reaccionant el govern xinès amb Hong Kong, és com acabaran fent-ho amb nosaltres. I dit i fet. És a dir, de fet, a Taiwan estan dient ja que el 2025 hi haurà una invasió xinesa militar, perquè és un govern que va funcionant d'una manera autònoma, però Xina ho considera una part, Xina i la majoria del món, la majoria de països ho reconeix com una part de la Xina, amb la qual cosa seria com un estat, no un estat, una província, amb certa autonomia, però estan els Estats Units, que tenen allà un focus important, perquè militarment, si els Estats Units perd Taiwan, perd, diguéssim, el seu poder en el continent. Amb la qual cosa, Taiwan està jugant a dues bandes, en plan de dir, la Xina per un cantó tenim que ens vol retallar els drets, diguéssim, d'autodeterminació, i per l'altre cantó els Estats Units ens poden donar un recolzament per aturar la Xina, no? Això seria més o menys la Xina com està des del punt de vista polític. Des del punt de vista econòmic, la Xina està
bueno, i tecnològic ni et dic, perquè està guanyant la batalla tecnològica i militar als Estats Units utilitzant intel·ligència, que diuen mental, vull dir, de fer servir tota una estructura de maquinària i psíquica i genètica en el tema de les armes. Vull dir que està canviant el tema de com seran les guerres d'aquí a 50 anys, que per desgràcia sembla que bueno, n'hi haurà, no? I mirant el Pacífic, amb el que deies de Taiwan, no, també és com ens planteges quasi bé un escenari de Guerra Freda que ve quasi bé cabalat per l'altre tema quan mirem a Oceania. Sí, quan no? El que volíem parlar era l'acord AUKUS, no? que és una baula més. Que, evidentment, és derivat del tema de la Xina. Com molt bé deia la Gabriela, Taiwan és una peça clau, perquè, si us hi fixeu, el pes diplomàtic i la importància que està tenint la Xina està fent com unes peces de dominó que molts països, fins i tot a l'altre extrem del món, com és a Centreamèrica, estiguin donant suport a la Xina i estiguin trencant relacions diplomàtiques amb Taiwan, països de Centreamèrica, entre ells l'últim, el Daniel Ortega, que Daniel Ortega, un gran personatge a la història de la humanitat. Per tots els problemes interns que té, i ha dit, ara me'n vaig, perquè clar, amb els Estats Units evidentment té un conflicte i no el poden veure, com a dictador, que el titllen i ell s'agafa amb aquesta sortida que té a través de la Xina. Una diplomàcia diferent de la que estem acostumats a veure, la que fa la Xina a l'Àfrica, a Sud-amèrica, que no és aquest tipus d'atacs, de conflictes bèl·lics que venen de la Guerra Freda, com molt bé deies, sinó que ho fa de manera econòmica a través de coses. Construeix un aeroport, un port, faig carreteres, i això és més receptiu per part d'aquests països africans, perquè són ajuts, diguéssim, directes, i no hi ha aquesta invasió i aquest condicionament tan destacat. Per exemple, el Congo. I el que comentaves abans tu, tot el tema del que és el mar meridional, si hi ha una cosa que la Xina té clara, com a mínim fins avui no ens podem imaginar la Xina envaint o allò del patio trasero que diuen els Estats Units, un país de Sud-amèrica o d'Àfrica. Però això sí, el que té molt clar és la seva defensa del seu entorn, que ells consideren entorn vital o marítim. Això ho té claríssim, que ningú s'hi fiqui amb el seu entorn marítim. I això, clar, de retruc afecta els països socis dels Estats Units, com pot ser Japó i Corea del Sud, que es troben allà al mig i, clar, tenen molta por per aquest expansionisme a l'entorn marítim. I això arriba, que és per això que estan molt preocupats els Estats Units, al tractat de l'AUKUS, que l'AUKUS, ja sabeu, és una abreviació d'AU d'Austràlia, UK, United Kingdom, i US, United States, AUKU, que són els que han fet un front comú per anar a mirar d'aturar la Xina amb aquest mar meridional, Indo-Pacífic, i això també ha afectat molt a França, perquè el contracte que tenia França de submarins, doncs, se l'han ventilat totalment, i en canvi Austràlia el que ha fet és arribar a un acord econòmic de molts milions, centenars de milions de dòlars per construir submarins diguéssim, relacionats amb tot el tema que és de l'energia atòmica. I això, evidentment, ha deixat a França amb un pam de nassos, i recordem que ara en l'actualitat el país que té la presidència de la Unió Europea és França, amb Macron, que evidentment va dir i va arribar a comparar a Biden que no hi havia diferències entre Biden i Trump, que era una manera de ficar-li el dit a l'ull al president dels Estats Units que acabaven d'arribar a la presidència. Per tant, és un tauler que, si us hi fixeu, es va desplaçant des del punt de vista geoestratègic. La importància de tota aquesta zona és l'Àsia-Pacífic, que és el futur pròxim on haurem d'estar molt atents, tot aquest desplaçament cap a la zona per la influència que té la Xina i aquest conflicte, de moment diplomàtic només, amb els Jocs Olímpics d'aquí de fons també, en total entre els Estats Units i la Xina. Europa. I ens queden 2 minuts amb Europa, Amb Europa, si ens queden 2 minuts amb Europa, com que el tema de la immigració ja l'hem parlat molt, bueno, de la migració, millor dit, Assange. Som periodistes, hem de parlar de Julian Assange, hem de parlar de contradiccions tan bèsties com per això, que el Tribunal d'Apel·lació de Londres, un tribunal que precisament per lligar amb l'inici no va concedir l'extradició al dictador Augusto Pinochet perquè tenia problemes de salut, quan recordem que Julian Assange porta 10 anys retingut en presó preventiva sense cap delicte del qual se'l pugui acusar, i que va patir un vessament cerebral fa poc i que té una depressió de cavall, és a dir, si aquest senyor està en condicions, doncs aquesta és la primera contradicció. La segona contradicció,
que tots els mitjans de comunicació que han fet servir la comunicació de Wikileaks per fer periodisme d'investigació han estat premiats a tot el món. I tercera I ell gran... també ha rebut I ell també ha rebut premis. I tercera gran contradicció, decideixen extradir aquest periodista el dia dels drets humans, quan és un cas evident de vulneració dels drets humans, perquè aquest senyor porta des del 2010, està a Anglaterra, no, en aquest cas, i porta, recordem-ho, no? Des del 2010 per el govern suec van fer una ordre per una suposada violació que després va demostrar que era mentida. Després va estar a l'ambaixada de l'Equador i després, el 2019, en presó. És a dir, aquest senyor porta 10 anys, el dia dels drets humans va i decideixen que després de portar 10 anys sense cap delicte, ho repeteixo dient, cap delicte d'allò, és una presó preventiva de 10 anys, Déu-n'hi-do. O exclusives que han sortit... en llibertat d'expressió. Totalment. 20 segons. O exclusives que han sortit fa poc a través de Yahoo, que fins i tot es va saber que havien intentat assassinar-lo. I ho ha reconegut fins i tot el senyor, el Michael Pompeo, no? El director de la CIA, que volia arrestar-lo i matar-lo. Arran de l'últim informe de Reporters Sense Fronteres, que ha augmentat un 20% el número de periodistes empresonats. Rafa, Gabriela, moltíssimes gràcies. Un plaer brutal. Bon Nadal. Compartir aquesta taula. Bon Nadal. Fem petita parada per la publicitat i tornem. Fins ara.